l'Empordà Fan Quick són unes jornades ceràmiques en el qual hi ha una part pedagògica, evident, però també d'alguna manera s'atén, us dona importància a una part més lúdica de la ceràmica. No? Per tant, nosaltres aquí, en el museu, hem intentat col·laborar en aquesta segona edició per una part a la banda més pedagògica, no? Més intel·lectual, en el qual doncs, nosaltres aquí vam ser la seu d'una conferència, una xerrada d'en Claudi Casanovas sobre el seu procés creatiu, i per l'altra també doncs, aquesta part més lúdica en la qual doncs, el museu intervé en la cloenda, no? A partir de cedir aquest espai cultural doncs, a tot un seguit de disciplines artístiques. Nosaltres el que volem principalment és donar a conèixer la ceràmica, o sigui, i tenim clar que la ceràmica té, bueno, té una força i una potència bestial. I clar, quan comença a combinar música amb ceràmica, això, des de tot tipus d'arts, amb la ceràmica s'hi ha bé, però pràcticament a la perfecció. I clar, quan la gent de cop veu això i després veu una peça de ceràmica senzilla, un canti o després ceràmica contemporània, penso que ho valorarà d'una altra manera. Pensem que els museus no només s'han de quedar en ser un espai on es preservi i es conservi i s'ensenyi el patrimoni, sinó que també han d'esdevenir veritablement espais culturals dinàmics. No? I en aquest sentit, nosaltres valorem molt el fet que l'espai, la infraestructura, no? L'equipament pugui servir justament per poder-hi incloure diferents disciplines artístiques. No? Cera de bresca, el parany de la teva pell fresca i manòpters i faranits, joiós de ser escollit. La ceràmica és molt complicat. Muntar produccions amb ceràmica comporta ferreteria, anar a ferreteries, anar a llocs de construcció, o sigui, és una cosa que fas des de paleta fins a químic, i clar, i és una altra història, i molt més difícil, molt més complicat. I això té un resultat final que, vulguis o no, es nota. Quan barreges foc amb el fang, perquè tot el que es fa amb les mans, el que treballes, i ara està, bueno, ha començat tota la moguda del 3D, de les impressores 3D, això continuarà, i continuarà pues, 1.000 o 2.000 anys més, vull dir, ho necessitem treballar amb les mans.